tenim per davant uns anys complicats. Jo a vegades, quan me fan una foto, diu, has de fer la foto electoral, m'acosta somriure, perquè penso, quin futur t'espera? I per tant, aquell somriure així és una mica de dir, anem a governar Catalunya, anava a dir, imagineu-vos, aquell somriure, anem a retallar Catalunya, veuríeu com la gent s'apuntaria a votar així, no? Però no, anem a governar, i la garantia del governar bé és que me voteu a mi. És cert que la gent té poca memòria, però la desafectació de la política ve per molta gent que té memòria i que és imprescindible per contribuir a aquesta comunitat. Ens esperen anys difícils, com a mínim 2 anys molt difícils, amb un pressupost de 100 milions del qual pots invertir 6 o 7. No deixem com a govern una mala herència, no estem extremadament endeutats. Per tant, diríem, ningú ens embargarà. Hem fet una bona política de contenció. Hi ha hagut regidors a l'equip de govern, la regidora d'Hisenda, que ha fet una excel·lent política. No és del meu partit, ja ho sabeu, ha fet una excel·lent política. L'alcaldessa també s'ha pogut mantenir unes quotes abastables d'endeutament. Per tant, tenim encara una capacitat mínima per endeutar-nos i per fer coses. Per tant, és clau fer-ho bé, encertar-ho. I 3 són els elements ara claus. Primer, la cohesió social, perquè us deia, fins que no hi hagi creixement econòmic, la cohesió social és bàsica perquè aquesta ciutat no se'ns escapi entre els dits. Aquells que heu viatjat, sabeu que quan tornem a Girona, doncs, ostres, que bé, estic a casa. Per què no notes, com en ciutats de fora d'Europa i de moltes d'Europa, les enormes diferències socials que veus allà? Molts de nosaltres no sabríem viure al costat d'una favela, a una situació tan dura i complicada. Per tant, no se'ns pot escapar de les mans la ciutat. Segon, l'acció i la promoció econòmica. Però sabem que l'Ajuntament no és un factor econòmic de primer ordre, de segon, però peça clau per teixir complicitats amb altres. Sí que en aquest sentit, de bracet amb la universitat, podem fer accions que generin ocupació i siguin potents. Sobretot amb 2, 3, 4 anys vista. Mentrestant l'acció social ens ha d'aguantar. I tercer, un model de ciutat que sigui sostenible, que no hem d'anar d'un cantó a l'altre. No podem en aquests moments entestar-nos en un model obsolet, econòmicament, que no ens porta lloc i que estem abocats a problemes energètics que poden ser una crisi encara més forta que la que estem tenint.